El nou tram de la línia 9 Sud constarà de 15 estacions, des de la zona universitària fins a l'aeroport. 12 d'aquestes estacions seran noves. Can Trias Gornal, Europa Fira, Parc Logístic, Mercabarna, Les Moreres, El Prat, Cèntric, Parc Nou, Mas Blau, Aeroport T2 i Aeroport T1. El nou tram connectarà punts estratègics de l'àrea metropolitana de Barcelona, com la Fira, la zona universitària, el Parc Logístic de la Zona Franca, Mercabarna i el Mas Blau del Prat de Llobregat, entre altres. A més, la L9 Sud unirà les poblacions de Barcelona, l'Hospitalet de Llobregat i el Prat de Llobregat, i donarà servei a noves zones com Can Trias Gornal i Europa Fira de l'Hospitalet de Llobregat. I tindrà 5 estacions al nucli urbà del Prat de Llobregat, d'entre les que destaca la connexió amb l'estació de Rodalies del Prat, i arribarà a la vora del Parc Natural del Delta del Llobregat. El nou tram de la línia 9 culminarà amb la connexió de les terminals 1 i 2 de l'aeroport del Prat.